mai bonita. Agarrar as pista per pista ou... Quants anys portes venint al torneig de petanca? Home, jo porto dels 17 anys jugant a Sant Cugat, però a l'acabar la mili ho he deixat i ara m'he tornat a fer el vi. I has entrenat prou per a vindre aquí? O... Bueno, he entrenat una mica, però això és que et surti bé el dia. No, per molt entrenar que facis en tot, és diferent que entrenis, que el millor dia que vens a jugar surt una mica malament, però és col·laborar, participar, dir a la gent jove i altres persones que s'aficionessin, perquè és maco, passes un dematí bé i ja està. Com ha anat aquesta ronda de petanca? La primera ronda l'hem perdut. Jugàvem contra un noi que és federat, el fill de Serafí, i l'hem perdut. Ara veurem les altres dues com van. Ha vingut altres anys al torneig de petanca aquí a Ascó? Sí, jo he vingut molts anys. A més,
va ser el responsable durant molts anys de la petanca d'aquí. Quants anys portes jugant? Pues potser 30 anys. Com ha anat aquesta primera ronda de petanca? Esta de principio era un poquito de calentamiento. Hemos perdido, pero en fin, de prueba, ahora la segunda mejor. ¿Habías vingut altres anys? Sí, yo soy juego siempre aquí, yo soy ya de los veteranos, yo siempre jugamos aquí. Una vez de gano, otra vez de pierde, una vez de primero, otra vez de último, hay de todo. ¿Por qué recomendaría la gente jugar a la petanca? Hombre, porque es distraído, se pasa un rato de amistad, de hermano, y está bien venir, que se entretiene un rato, hablamos con unos con otros, nos conocemos un poco más. Molt bé, doncs moltes gràcies, que vagi bé la següent ronda. Gràcies, ho intentarem. Gràcies. Com ha anat el torneig de petanca? Muy bien, muy bien, bien. Has guanyat, com han anat els punts i tot? Bueno, por ahora hemos ganado 3-0, por ahora, nos falta todavía dos partidas. Molt bé, i en general, com ha anat en general el torneig? T'ha agradat veure com jugava l'altra gent o...? ¿Cómo ha sido eso de estar aquí presente? Sí, pues me agrada porque cada día vengo a jugar y entonces me gusta. Sí, hay mucha gente y está todo bien. ¿Cuántos años hace que participe el torneo de petanca? Menos más de 20 años. Muy bien. Desde la organización, ¿cómo has viscut avui este torneo de petanca? ¿Cómo lo estás viviendo? Bueno, ha estado bien. Al final hemos sido bastantes jugadores. Y bueno, acabamos de comenzar. Todo fa una partida només y bueno, a ver cómo acaba. ¿Y cómo lo feu per organitzar-ho? ¿Qué se ha hecho? Doncs aquest any hem decidit fer els equips per sorteig, ¿vale? Els altres anys et podies apuntar per equips, aquest any hem decidit que ho faríem per sorteig, s'ha decidit per sort qui juga amb qui i per parelles. També es pot fer amb jugadors de 3, però aquest any hem dit de fer per parelles. I algun any has participat de manera jugant de manera activa? Sí, jo fa ja uns quants anys que estic jugant també i bueno, ajudant amb el que puc. La gent que és de fora d'Ascó i la gent d'Ascó, per què recomanaries estar aquí ara mateix al torneig de petanca i a les festes d'Ascó en general? Bueno, és un ambient doncs, molt agradable, o sigui, som gent que ens coneixem de tota la vida i bueno, es passa una estona divertida fent l'esport que ens agrada. Molt bé, doncs moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.